Hey, hola a tothom, sóc l'Aranduro, benvinguts a un nou vídeo. Primer vídeo, i únic, crec, de Close Your Eyes. És un joc de terror, ja sabeu, aquells que tan poc m'agraden, però que vosaltres tan en gaudiu. Per tant, avui és el dia, un cop més, de publicar un vídeo d'aquest estil. En aquest cas passaran coses dolentes, val? Però es veu que si tinguem els ulls estarem a resguard, per tant no ens passarà res. A més, no se'ns conspiran, o això diuen. Em recorda sempre, quan veig de què va aquest joc, me recorda un episodi de South Park, no té res a veure, però les instruccions per salvar-te d'una erupció volcànica és tirar-te a terra i posar-te en posició fatal. Ves que, clar, quan et passa la lava per sobre, adeu-siau personatges, crec que és una cosa similar, eh? Aquí tanques, veus un monstre, tanques els ulls i no hauria de passar-te res, però no ho tinc massa clar, tampoc. Per tant, comencem la partida. Molt bé, salutacions. Té pinta de ser un joc creat per realitat virtual, crec, però de moment és massa pla com per fer això. Va, així tanca els ulls, molt bé. D'acord. Tap the screen. Ah, va, d'acord, amb una E. Soc la Cecily Newman. No tinc sexe. Tinc 4 hores de vida. No hi ha, hi ha més informació. 1, 2, 3. Molt bé. Són proves per saber si em fa mal les cames i de més. D'acord, m'espero aquí, eh? Bueno, m'espero aquí, o dono voltes, o... Oh, shit. Va, ja comencem. Comencem a sentir sorolls. Val. Va, crec que no l'he d'esperar més, eh? Hola, sembla... una recepció de metge... tancat. Val. Tancat, tot tancat. Cap allà toca anar. No puc córrer, pel que sembla. Tampoc puc saltar. Puta merda. Merda santa. Val. Adéu. Oh, shit. Aquí? No tinc massa clar això, eh? Jo he tancat els ulls i no passa res. Hola, tu no estàs gaire bé. Va, això és un error, eh? Sembla. Close your eyes, molt bé. Sí, gràcies per la vista. By calling Gamma Gamma. Perdona, eh? Noi, és un nom bastant complicat. Ah, mira. Aquí hi ha un cub. Això és alguna cosa? Ah, guai. Vale, hi ha una porta. D'acord. Ah, shit. Vale. Més o menys vaig pillant, eh? Vaig pillant el... Llavors, si es tanca els ulls, forma part del puzzle. La reixa... Uai, hi ha alguna cosa que pugui fer servir aquí, per això? Ah, mira. I ara? Bé, de moment no sé què influirà amb això, amb el terror, però... Uai, una sala de formigó armat, sembla. He d'anar cap aquí. Una targeta d'accés, imagino.
Ah, és aquesta, aquesta port. La tinc? Val, d'acord. A veure. D'acord, aviam. Una pista. Tres números per encallar. Ah, una switch. Ah, 2, 6, 4. El que passa és que aquí hi havia algú més, no? Que va, passes... Hola. 2, 6, 4, eh? Aquí? No, 5. Ui, perdó. 2, 6. Sí, no, per això, ui. 2, 6, 4, és que és correcte. Ah, espera't. Aquest aquí és el 3. És el 3, hauria de ser el 3, això. Espera, cony. Mira, sóc un tio llest a vegades. T'he d'apagar l'anca que no has d'apretar, eh? S'ha obert aquella porta un altre cop. Bé. Seguim baixant, eh? Tinc que... Són puzzles, queda... Toolshed, no sé què vol dir això. No veig res que... es pugui veure. Per tant, suposo que aquesta sala la deixarem per després, perquè de moment... deu faltar energia o alguna cosa així. Hòstia, tu, quines escales més empinades. Merda. Mira, allà és la pista. Si obres els ulls et veuen, si els tanques no et veuen. Val, d'acord. I aquí no hi puc. Val. Potser aquí està rodejat de bitxos. Aquí s'acaba, eh? Va, d'acord. És un pèl creepy, això, eh? Merda. I ara què? Val. Entenc que el bitxo estava aquí a l'esquerra, eh? He apretat el botó, entenc que és correcte el que he fet. S'ha tancat la porta. Val, és possible. Encara que conec més o menys el so que fan. Sàpiga com... Collons, tios. Sí? Guai. Una serra. Aquí no hi ha res més. Ui, espera, ara. Què és? Cap amunt, cap avall o què? Això és... Per tant, això no, oi? No, es pujo. Tinc massa més opció que pujar ara mateix.
canviat. Però molesta a vegades que es vegi tan borrós. Merda, tio. Vale, d'acord. He apretat, no sé què he apretat, però... Aquí una llum, això és important. Merda. Val, d'acord, hola. Torno a ser aquí, amb tots vosaltres. Ah, això és la llum, l'ull aquest que veia. I què és el que m'has ensenyat, llum? Ull, perquè... Bon dia. Va, que puc pujar aquí dalt. Que l'he de tirar per aquí. Va, allò era una pista. Ja està? Què més? Va, aquí m'ensenyen de cop la mateixa pista. Adéu. Adéu, ull. Trenca d'això. Viu la laboratoris. Molt bé. Seguirem baixant, doncs. El joc no sé quan... Quanta duració té aquest joc? No tinc ni idea. Vull mirar aquests... Mira, que hi ha fum. Aquest tipus de jocs els agafo sense mirar-me res. Perquè així em pilla tota sorpresa. Ja està aquí. Oh, merda. Va, estava preparat, diguem. Val, m'he esperat per res. Va, en principi aquí hauria d'haver bitxos, eh? Aquesta canonada és la llum. Va, tanco els ulls. Sí, eh? Abans així, almenys, ressegueixes els... fil. Vale. Deixa'm agafar. No em deixes agafar-ho. Bé, és més de terror psicològic que no pas d'ensurts i de més, però almenys... Ei. Allò què era? Guai. Sensor. Habitacions a la dreta. Una pista. Canonada, sembla. Per donar electricitat. Entenc que això no tindrà electricitat, ja ho veureu. No té electricitat. Però ja sabia això. Sembla que cap a aquella habitació, per tant... Hola, tu, una llum al mig. És una invitació a entrar. L'accepto. I em cago amb tot, segurament. Moltes capses. Ap. Oh, merda. Ah, curiós. Deu ser la porta. Val. Hi ha coses curioses. Val, ara és aquí, eh? No sé per què he obert allò. Aquí hi ha un bitxo, eh? Aquí hi ha un bitxo, sí. Per què? Per què no? Perquè deu venir d'un altre lloc. Merda, no hi equipo ara mateix. Ah, mira, així es veu tot ara. Ah, encès la llum. Va. Gràcies, joc. I això és la llum, eh? Per tant...
Això ve d'una altra sala, segurament. Això no serveix per res. Seguirem aquest. El que passa és que només veuen les coses més properes. Està tancada. I això què és? Un cable? No. El cable va per aquí, deu anar darrere aquesta porta. I ja va aquí, ja, aquest ascensor. Va, que de moment encara no té... no té llum. Això ja ho he apretat. Per tant, això no m'importa ja. Aquesta sala està bé. Aquesta ha obert la llum, però no puc apretar això encara. Per què? Aquest cable s'amaga cap avall. Tira cap aquí. Val. Collons, aquesta llum m'ha de lluir ara. Tira cap aquí, cap aquí. Seguirem així, de... no sé aquesta sala, però està tancada. Bé, aquí no s'hi pot passar. Deu ser aquesta porta. La pregunta és... com s'obre? Perquè això realment està aquí. Però com obro aquesta porta? Hi ha el dubte. Si teniu alguna pista m'aviseu, eh? Jo de moment aniré per aquí, aviam si és... perquè tampoc. Va, això no ho puc creure. Aviam, si de... si he d'accedir... això no ho puc apartar tampoc. Allà hi ha una cosa que en principi m'hauria d'ajudar. I com aparto jo aquesta merda? Oh, Déu. No puc saltar, no puc... jo pis sí, però no puc passar per aquell lloc. Estic com super alt. Hòstia puta, tio. Això que era un buc o algo així o... o un cadàver. Val. Oh, ja no hi és. Oh, fill de puta. Merda, hauré de sortir per allà, suposo. Hauré de sortir per allà. Però s'ha mogut com molt ràpid, no, el bitxo aquest? Una llum. Hello, it's me. Guai. Val. La targeta d'accés a aquella porta tancada. Deu ser això, eh? Pop. I win. Victory, Menchemen. Oh, fuck. Oh, la puta d'oros, tio. Uah. Mugrons a punta. Però no digueu a ningú, que això és lleig a dir així en directe. Oh, Déu meu. S'ha obert una porta, també. De moment jo aniré amb els ulls tancats. Crec que la clau d'aquest joc és anar amb els ulls tancats tota l'estona. Entra per la porta. Sí, ara en principi hi hauria d'haver-hi energia. Vaig cap a l'ascensor. Que no es tanqui la llum ara mateix. Faré un pèl de yuyu. Música.
tio. Obro els ulls. No obro els ulls, eh? Però tinc curiositat, de saber com són. És un pèl Jurassic Park, el soroll. Oh, Déu. Què, obrim? What, you... What the fuck? Espera, aquí em quedo. No em penso moure mai més de la vida. Oh, Déu. Ara què, m'he de moure d'aquí, suposo? Potser he de sortir... Que em segueixi... Segueix-me. Joder, col·lega, tio, quin d'aquí... Quin llullo, per favor, eh? Mala Déu, senyor. Almenys ara m'hauria de poder colar per aquí. Això és l'ascensor, oi? Crec que sí, val. Molt bé, he tancat la porta, s'ha tancat sola. Ho he fet bé, en principi. Tio, quin lluio de bitxo, eh? Com una puta. Ah, Déu. Un altre bitxo d'aquests. Déu meu, enganxat a una màquina. Val, d'acord. Hola, tu. Falta energia un altre cop. Va, hi ha una cosa aquí que pugui fer servir. Martell o algo, dic, perquè si els xafo un pèl al crani abans de sortir, si abans que es despertin, potser serà més útil que no pas. Mira, un altre número aquí. Val, d'acord. Coses vermelles. Aquí deu ser per ficar-hi els tios. Potser aquí hi ha un... Val, he posat una merda. Hòstia, he comès un error de... Val, he tret energia a això per donar-li energia a això, eh? És de tio molt llest. Perquè ara què? S'aixeca? No s'aixeca? Però agafa això. Ah, Déu, no m'ha saltat els ulls dels gats, de fons. Va, aquí també puc tancar els ulls, va bé. Agafi que és estil Doom. Però això no és d'estil Doom, és un estil... Wolfenstein 3D. Hola, què tal? Oh, quins ulls. I aquest aquí no té permès parlar. Aquest aquí tampoc. Aquí hi ha tres tios que... Oh, shit. Oh, Déu, per què es veu tot així? Llum verda. Uf. Una porta. Anem per aquí abans. Oh, meu. Mare de Déu, senyor. No sé com m'estic fotent, jo. Oh, Déu meu. Dos ulls, val. Oh, Déu meu. Bullshit. Puta merda, per què? Per què? Oh, shit. Va, suposo que l'he pifiat o algo, no? Sí, l'he pifiat una mica. 3, 2, 1...
Tu no està aquí? Ah, perquè li veig els pebrots. Bueno, no té pebrots, però... Per què el veig amb pilotes? 3, 2, 1... Ah, per què no em deixes seguir? Va, entenc que ja ho he fet, això, eh? Tapa't, tapa't, noi, una mica, no? Hauria d'anar a l'altra sala, eh? 3 ho supera. 3, 2... Potser són els... 3, 2, 3, val. Collons. Hòstia, m'ha costat aquest cop, eh? 3, 2, 3, oi? 3, 2... 3. Endavant. Tinc la porta oberta. I aquesta també. Una sala. Això em sona. Pensava que aquest joc s'havia fet amb Unity, però és una... No veig res, eh? És una... Són pedres, crec que de la Montria, d'això. Loading, val. Què més m'ensenyes? No entenc massa, això, eh? Si guardes els ulls, els poses aquí i pots viatjar amb aquest bitxo. No ho sé, jo, això. Com anirà? Provem? No hi ha cap altra forma. Quantes sales, no, per això? Val, aquí a la dreta tinc un personatge que entenc que és el que... Que és el que puc fer servir, és això, eh? Ring gate... Jo pensava que el joc seria curt. I no ho és. Mira, Blue Gate. Som-hi. No sé si ha de passar jo. O ha de passar el bitxo aquell. Bé, d'acord. Oh! Val. Hola, tres números més. Això és important. Un, dos, tres. Quatre. Dos. Tres, mira. Ja ho tinc. Són quatre bidons. Tres cadires, dos allonsis. Quatre bidons. Tres cadires... Dos agencis. Ah, però he de comptar també els que ve... No. I si és una altra ordre, què? Dos... Quatre, tres. No ho veig clar. Tres... Dos... Quatre. A tancar la porta. Això no sé si és positiu o no. Però igualment, veig. Hauria de ser això, no? La resposta. Vull dir, tampoc és... gaire... És per número de coses. Què falta provar, doncs? Aquest el 4. 2. 3. 3. 2. Aquí. Red Gate Open. Molt bé, aquí ho tenim. Hola, bestioles. Com ho tenim, això? Això hauria d'estar tancat, eh? Aquí ho veig. Se'l fia. Mira, aquest bitxo ja està quedat. Algú se l'ha petat una mica. Toca anar per la part vermella. Per a fotre un joc així. Hola. Bé. És aquella porta, sí. Però tu... Estàs aquí encara?
Ostres, les cascades són super empinades. Vi... Vi Hindi. I una X. No entenc. Potser és la X aquella, però... Però no entenc el que em volen ensenyar aquí. La X sembla la X aquesta, però poca cosa més. No veig res que em pugui servir. Almenys aquí. Behind. Darrere. La X darrere. Val. Hòstia, puta, tio, em costa molt les coses més senzilles últimament, eh? Behind. Darrere la X aquesta. Tenc que és per aquí, cap a aquesta X. Darrere la X. Hòstia, col·lega. Però la X... És aquesta o...? Vinc d'aquí, entenc, eh? Per tant, la vermella, la blava ja les tinc obertes... Però... La X aquesta estava apuntant aquí... No hi ha res, tio. Behind what? Behind... Hòstia puta. No m'ho tingueu en compte, em faig gran. I a vegades petardeix una mica. Però, bé. Hola. Han tancat la música, eh? Ok. Hola. Val, això és el que passa quan em prens massa cafeïna. Hòstia, puta merda, sante, per què? Val, d'acord, hola. Hòstia puta, tio. Això no ho vaig tocar, crec. Hòstia, tio. No, crec que aquí hi ha un bitxo, eh? Sí. Que m'ha vist. Que m'ha vist. Oh, dirty fuck, per què collons no puc passar per aquí? I aquí que hi ha un bitxo també, o què? Holy puta merda. Ah, està aquí. Que l'he d'apropar també. Hola, meravellós bitxo. Puta. No tira res, perdó. Merda. Oh, shit. Aquí hi ha una porta. Dóna'm la, està tancada. Oh, Déu. Oh, merda. Val, el tinc aquí. Puta, joder. Què hi ha aquí, merda? Santa. Si aquí està el bitxo, aquí una cosa no em deixa passar. Hi ha un d'allonsis, una placa, val. Ja ho sé, però no els veig. Ah, wake up. Wake up. Oh. Val.
Ah, aquí, aquest... Val, val, som aquí, no passa res. Vale, la plan, ho coneixem. Massa cafeïna. Sí, és un lluio, eh? Hòstia, es fa lluio, el fill de puta. Val. Si no em puc apartar, tio. A més estic com ajupit, eh? Vés cap aquí. Targeta d'accés. Merda, tio. Però aquesta casa que fotien només coses així o què? Val, d'acord. He superat aquesta part. Hola, un llit. El vídeo s'ha allargat molt, eh? Ja em perdonareu, però crec que el joc valdrà la pena veure'l tot seguit. Perquè és un pèl creepy i m'ho estic passant força bé i malament alhora, per tant... Vosaltres també ho espero. No signal. He donat tota la volta, s'ha obert aquesta porta, val? Hola. Shit. Yes, I think that must work. Hello. Vale, això es veu com una espècie de futur o realitat alternativa, no? Realment l'art és cutre, però mola. Vull dir, aquest modelat podria ser superxulo, però és cutre. Ah, un laberint de mans. Val, val, val. Sí, no tinc clar, això. M'han tocat, o...? Ah, m'han tocat, també. Espera, eh. No puc veure-ho des de dalt, això. En sèrio? De debò? Hòstia puta, espera, collons, merda, ja me, fem-ho bé, fem-ho bé ara, endur, vinga. Val, però què voleu que fa? Tancar els ulls. Ah, shit, val. Deixa't passar. Perquè, aviam, si aquí no puc passar... Perdonareu, manetes, però... Holy fuck. I si em toca amb el dit gros, què? Palmo també? Ok... This is confusing. Val. Per aquí puc... aquí no puc passar, aquí tampoc. Per aquí sí. Val. Val. Hola, aquí no hi ha mans. Aquí sí. Deixa'm passar, eh. Val, d'acord, una prova més. Què li fas, pobra? Oh, no ho tinc clar, eh? Si fins ara les manetes eren amics, per què aquesta maneta més gran i deformada és amiga? No tinc massa més opció. Menys amb... el nom. I ara què? Ah, he fet la trampa. Val.
D'acord, vinga, seguirem. Seguirem això. Hola. I ara què? Ah, això és una gran llum verda. Loading. Això és molt creepy, eh? Un gran paradís de monstres. I mocs. I alienígenes, hola. Va, no fan res. Bueno, aquest aquí podria ser un dels jocs més creepies que he jugat en tota la meva vida. Almenys més estrany, amb coses més surrealistes i de més. I aquesta no hi ha guies, aviam, perquè... I aquests focs... Hey. Every time you close your eyes, I send these messages to help you. I'm trying to trick you. I think so. Hello. Potser ha de tocar això, el foc. Hi ha un allà. Un altre aquí. De fet, són els dos ulls verds. Oh, s'obre un passadís. Mira que t'abraço, bitxo estrany. Oh. Què està passant? Són dits, això? Una mà tirant un kamehame de mans? I molts cada... Shit... Això són dits? Espero que sí, perquè cama seria un pèl més creepy, eh? I això? Per què? Per què? Oh, em pensava que aquest joc seria de terror, però... Això és molt creepy. És més... creepy que terror. Hola. Give me back my other eye. Ui, hola. No, em deia més coses allà, però no sé què collons m'han escrit. Oh. Oh. Ok. Aquest terra és una mica miserable. El truc és... Si sents passes, tanca ulls. Aquí hi ha alguna cosa. Val, hola, bitxo, merdós. Collons, tio. Val, val, hola. Val, l'objectiu del joc entenc que és retornar... Què és això? Una paret? Sembla, oi? Que retornar l'ull... al bitxo aquell que em parla... Això no sé si és una columna de bitxos o una paret. I l'objectiu deu ser arribar fins aquí. Espera. Hola? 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 Mira, està cap aquí. Oh! Catacroc. Puta merda. Merda. Oh, shit. Estic aquí, l'ull, ja. No em pots fer res. Estic aquí. Estic aquí. Val, d'acord. Oh, anem bé. Oh, Déu. Va, 47 minuts
de vídeo, eh? Si heu aguantat fins al final, almenys fins aquí, la meva enhorabona, sou uns cracs. Un cul. Mi. Perquè hi ha coses força creepies aquí, eh? Per això, companys. Volia fer un... Ja que estic aquí, mirant aquesta imatge, volia fer un torneig de jocs creepies. Per tant, ho anunciaré per Twitter, faré un vídeo a part. Però el que m'agradaria és que cada youtuber fes un videojoc, escollís el joc més creepy que pogués, un 4, i el publiqués. Val? Un dia assenyalat, que quedem tots, aquell dia publiquem, fem el dia dels jocs rars, val? I aquell dia, bueno, doncs tothom a veure jocs friquis, que valori els jocs de la resta. 3, 4, 3... I qui guanyi, doncs, és el youtuber més rar de tots. Entenc que pot funcionar, això no sé quan ens passaré per aquí. Ah, hi ha foc, això no sé si és lava, i actius aquí. 1, 2, 4, 3, 2... Però crec que aquest joc podria fàcilment guanyar, eh? Aquest joc ja no val. Això hauria de ser un 1. A no ser que fos per unes faldilles. Mirem per sota les faldilles. Un 1. Això vol dir que és sorpresa. Val, en principi a sota hi hauria d'haver l'ull. No? En principi. Val, normes. Posaré a Twitter, eh? Però no us preocupeu. Mira, ja hi ha un tio tancat. Normes. No s'hi valen jocs que hi haguem publicat. Si ha publicat un altre youtuber, val. Però si aquest youtuber és... Ara hauré de calcular, hauré de fer un sudoku. Ah, shit. Vale, era 3, 4, ho he d'ordenar. Pararé el vídeo aquí. No, espera't, eh. Aviam, 3, 4, 1. Bueno, 3, 4, 2, 1. 1, 2, 3. 2, 3, són 6. I... 4, 3. Doncs, au. Aquí m'he perdut. Aquí m'he perdut. Per què? Per què em fa tapar això? Shit. Ah, val. Pensava que era fer un sudoku. Primer, tercer, segon, primer. Primer, tercer, segon. Easy peasy. Figura segon, primer, tercer, segon. Segon, primer, tercer, segon. Vale, aquesta banda. Tercer, segon, primer. Tercer, segon, primer. Això lliure. Ai, però aquí hi ha alguna cosa que molesta, eh? I aquesta banda, què? Hi ha alguna cosa aquí o a l'altra banda? Ah, espera't. This is new. Però aquesta figura ja no hi és. Almenys aquesta sí, eh? Pop, pop, pop. Aquesta ja està, i aquesta... Escolguem aquí. Aquesta no té cap puto sentit.
Per tant, és... Això ja està bé. Si trepitjo aquest... Tapo aquell. Bé, però aquí tinc un problema. Perquè no sé com solucionar-ho. I és aquest aquí l'he d'alliberar. Suposo que podria jugar amb aquests, també, eh? Sobre aquest. Aquest aquí dalt, sobre. I aquest aquí dalt, sobre. Sí, és el que estem intentant fer, però... Aviam... I això és en principi l'ull que... que li falta, al bitxo. Entenc, eh? Hello. Loading. 55 minuts. Oh, tinc una mà. Una mà rara, tinc. Ho heu vist, oi? Volia tirar, però no m'ha deixat. Puc encendre aquell aquí darrere, no hi ha res. I per què em serveix això? No serveix per res. Bé, potser alguna pista després. Botiquín. No sé per res això, de moment. De moment només són pistes, però no m'arreglen. Què ho vaig pillant per això, eh? Sento passes. Sento passes. Aviam. No ho vaig pillant encara. He dit que ho pillava, però... Per què sento foc? Ah, per això d'aquí darrere, eh? Aviam, en aquesta habitació quantes coses s'il·luminen? Un, dos, tres, oi? Quatre. Val. Quatre coses s'il·luminen. Per tant, és el número 1. En aquesta, quantes coses s'il·luminen? Dues. Quatre, dos. I aquesta, 4, 2, 5, 4, 2, 5. I sí, falta un minut, bueno, una hora, 53 minuts.
4, 2, 5, 4, era així, no? La primera 4 era 4, no? La tele, el tamboret, bueno, la cadira, la taula, perdó. Taula, taula, i això. I això? Això no. Vale, aquest aquí és el 2. Un 2. I ja està, sí, no, res més. 2. I aquest... Un 2, 3, 4, 5. I ja està, no hi ha res més. Ens s'hauria obert. S'ha obert. S'ha obert i m'obre un pou. Oh shit, no. Val, i l'escala per què ara, Endur? Per què vols l'escala? Llanterna, per què vols una llanterna? Si has de tancar els ulls, caracol. Mira, que no equipo. Uau. I això què era? Hem quedat Unity o un Real? Ah, Déu. Una capsa. Que és quan venen els bitxos, oi? Al revés. Tard o d'hora han de venir. Sort que no estic cridant, perquè, col·lega... Val. Per què no puc passar, doncs... Tenen-la per aquí... Si obro els ulls i està aquí al costat, què? Com puc predir això, on està el bitxo? Jo sento moltes passes, vull dir... No es trenqui res, per això. Adéu. Sí, suposo que has de jugar amb el... Te l'has de jugar obrint els ulls per saber per on vas. Sento molt a prop, tio. Avanço, però... Sento massa a prop. Val, arribo al final, arribo al final. És per aquí al final. Sí? Sí. Ui. Val, guai. Collons, tio. Ja no. Oh, merda. Oh, shit. Aquesta... Tio... Stop running from me. Just give up. I don't want to give up. Oh, merda. Thank you.
aquells, eh? Guai. Holy fucking hell. Bird. What? Què ha passat ara? Val? No me l'amaga d'ella. No me l'amaga d'ella. D'acord. Arriba un moment, tio, que no saps. Guai. Va, m'he d'amagar canviant de plano, sembla. I he de fugir d'aquest que vindrà ara, suposo, també. O sigui, ara estic mig-mig. Què ets tu? Val. S'hauria un pèl al terra ara mateix. Loading. Val. Què ha passat amb mi? Crec que estic mort o estic viu. Tu no sé al principi? Com va això? Sí, és com que m'ha començat, tio, no... No! Què se suposa que s'ha de fer? En principi ho he complert tot. Oh. Déu, és el paradís. Què us juràis? By calling... Merda. Èxit, esquerra o a la dreta, què collons hi ha? Què és allò? Jo l'abraço aquesta tia, no sé què collons em farà, però... Hello. Doncs no era el paradís, no. Què he de fer aquí? Mare del senyor. Hi havia dues solucions possibles. Oh, merda. Ah, em tiro. D'acord. No sé exactament quin era el final correcte, però és un final, no sé si era el bo, però vaja. L'altra part ja havia sortida, ja havia tot per a monstres, i aquest d'aquí m'està dient tota l'estona que anés amb ella, per tant, no ho sé. Al final, com que no me la jugava res... No sé si us ha molat, va ser un molt friki tot, molt, molt boig, molt... molt surrealista, també. No era un joc de terror en si, tot i que hi havia ensurts, sinó més aviat terror psicològic, de surrealisme, no sé, no sé què collons estic fent, ni on soc, ni res, però he de seguir avançant, i al final el joc mateix t'ajudava a avançar, vull dir, no hi havia puzzles molt diferents, molt difícils, ni tampoc era diferents entre si, però l'experiència en general ha sigut bona, tot i els ensurts, ja sabeu que no em mola jugar aquest tipus de jocs, però em mola sentir el després. L'atenció no m'agrada, m'agrada el després. Per tant, en general, la sensació mola. En aquest cas, ja sabeu, ha sigut més d'una hora i 7 minuts d'episodi. Em pensava que va ser un joc clàssic d'un horet, de 15 minuts, més o menys, però s'ha allargat molt. Per tant, deixem aquí l'episodi. Deixeu comentaris. Us podeu subscriure també per més jocs d'aquest estil. Feu un m'agrada també. Compartiu el vídeo. I fins una altra. Adeu.
Ha ha!